va ser boníssima. Sí, la meva dona encara riu ara. Ai, hem de recordar cada tots una altra vegada perquè va estar molt bé. Heu demanat que vingui un senyor? Sí, heroi. Seu, sisplau. Demano que comprengueu que jo no puc atendre aquest prec si no és l'ordre. Mal passar de seure en vostra presència per respecte a vos i a la pròpia condició d'exemple evident. Tant és, fes el que vulguis. El que t'haig de dir no es passa gaire llarg, tampoc. Si vols, aniré al gra. Res, no pot haver de més desitjable, monsenyor. Sí. Perfecte. Moltes gràcies per posar-m'ho més fàcil. El cas és que, després de fer el bé així, a l'engròs, he cregut que ja va ser hora que deixis el teu paper d'heroi i et presentis a unes oposicions de correus. Perdoneu, com heu dit? El que has sentit, que potser ja toca deixar l'heroïcitat professional i t'apuntis a unes oposicions de correus. Que encara no. Hi ha una llista de les millors acadèmies on tots els cursos corresponents. I aquí els llibres de text de les matèries que has d'estudiar. Dret constitucional. Aritmètica elemental i avançada. Geografia completa dels departaments de correus de la nació. Aquest és bo. Estatut dels treballadors amb apèndix de possibles anomalies del sistema i la seva fe de rates. Aquí hi ha tota la amenaça que aquest tipus de qüestions comporten. Què tens de dir-ho? Que n'estàs tip de redactar informes de les teves gestes? Bé, crec que ara sí. Entenc que tot això, deixar anar tan abruptament, potser costa una mica. Molta de memòria. Sé molt bé que sense tu, aquesta ciutat, aquest país, tal com els coneixem, haurien resigut, desaparegut, fins ni que és cap put. Per molts anys que passin, la nostra estimada societat, com jo mateix, no et podrem pagar tot el que has fet per nosaltres. No cal que se'n pagui res. Veure justícia i llibertat a qualsevol punt de l'horitzó, on dels meus ulls aturin el seu vol, és la millor recompensa del meu arribat esperit. El teu esperit invencible, Marlo. Tot el que t'has imposat, millori, aconsellat. Al capdavall, els orans són rivals de costums, per molt res que siguin els uns i canviem sempre vostre. Ho hem vist? El món roda cap al més de pressa i ens hi hem d'adaptar. La vida passa i arriba un moment que hem de començar a pensar en el futur. La seguretat. Si no m'importessis gens, deixaria que continuessis fent la tasca cada temps per la mà amb l'excusa que no voldria fer-te perdre el teu temps tan preciós. Però estimo massa per claudicar. Ja sempre ho veia així. És això el que et demano. Tens una nova oportunitat de demostrar fins a quin punt el teu jugador està molt pel damunt de la resta de mortals. No et dubtis. Fes aquest pas endavant. El vi de l'esdevenidor amb aquells ulls de foc que han fet de tu l'ésser més temut i respectat aquesta part del món. Que exercir la nova tasca de funcionari de correus és un desodor? Que tu
que hi posa condició. Heroi no du accent. Quina importància té un accent més o menys enmig d'un tema de tanta gravetat? Més que no vas mirar d'esmicular la meva sòlida proposta amb arguments de fum. Ah, no et deu riure. El meu puny podria dir igual que per dos fonaments. Les mans i els peus! Rata miserable! Cap de trànsit de la vida! A que calces! Saps d'imbècil! I de freda! SOS, som unes turistes britànics que hem vingut a Sitges per practicar el català i hem estat atacats per uns locals que porten barrets de mexicà i van armats amb cerveses freds. Som a la carreta Co. Ajuda. SOS. Traduleu, guardans!